Catalunya Informació. Ara són 2:15. Brussel·les estudia reforçar el fons de rescat de la zona euro. La Comissió Europea reclama a les entitats financeres que es recapitalitzin per evitar una nova crisi creditícia i esquivar una nova recessió. Els responsables de l'Institut Català de la Salut informen als sindicats d'infermeria i de metges dels pressupostos i el pla de contingència econòmica. En el marc de la taula de la salut, els sindicats sol·licitaran les dades econòmiques que motiven les mesures d'ajustament. José Bono reclama sentit patriòtic, aposta per revisar i adequar de nou el model autonòmic d'acord amb la nova realitat de l'Estat. El president del Congrés de Diputats diu en declaracions a Catalunya Ràdio que demanar la independència és anacrònic, antic i insolidari. En declaracions a Catalunya Informació, la vicepresidenta del Congrés, Teresa Cunillera, ha dit que retallar competències a les comunitats autònomes és impensable i no és la solució a l'actual crisi econòmica. La vaga parcial de Renfe d'aquest matí entre les 7 i les 9 ha tingut poca incidència per als usuaris. L'únic sindicat convocant, Comissions Obreres, denuncia que la companyia ha trencat els serveis mínims en el servei de l'AVE, que ha funcionat com un dia normal. La Caixa Unim confirma que recorrerà els diners públics del Fons de Reestructuració Bancària, el FROB, per reforçar la seva solvència i arribar als nivells que exigeix el Banc d'Espanya. Necessita 568 milions d'euros. D'aquesta manera, el FROB tindrà la majoria del capital de l'entitat. L'home a qui un camió d'escombraries va aixafar les cames i un braç a Lleida fa 8 mesos ha assegurat a Catalunya Informació que no es va dormir, sinó que el van atracar i apallissar i el van llançar al contenidor després de quedar-se inconscient. Els partits d'esquerra controlaran per primera vegada en 50 anys el Senat francès. Les eleccions parcials a la Cambra Alta els han donat una majoria absoluta. El Partit Socialista ho interpreta com un impuls per la victòria de les presidencials de l'any que ve. Catalunya Informació. Els esports. L'expresident del Barça, Joan Laporta, prefereix guardar silenci i assegura que parlarà d'ací uns dies. Reconeix, com ja va dir Pep Guardiola, que està patint molt en relació amb l'acció de responsabilitat social que està en marxa contra ell i 7 exdirectius més. La junta directiva actual manté la seva postura i diu que la seva decisió és irrevocable. Nova derrota de l'Espanyol 3-1 en el camp del Llevant i expulsions per roges directes de Jordi Amat i Walter Pandiani. Serà en baixa en l'Espanyol per jugar contra el Madrid. Amb 6 punts, l'Espanyol és desè en la classificació. I en bàsquet a 8:45, final de la Lliga Catalana entre el Riga, el Barça i el FIAC Joventut. El partit es jugarà en el Nou Congost de Manresa. I el temps, ambient d'estiu, tot i estar ja a la tardor, aquest migdia i tarda tot el país, tot i que lògicament a la nit tornarà a refrescar. El sol serà general i només s'esperen alguns núvols al Pirineu, però sense ser importants. Ara passen poc més de 3 minuts de 2:15. Catalunya Informació. Montse Quadreny. Els esports. Catalunya Informació. Ahir Les notícies en un minut. Saludem. Catalunya Informació. Tot el dia, cada dia. Parlarà d'aquí a uns dies. El trànsit, equip viari. Catalunya Informació. Catalunya Informació. Ara és 1:15. El temps. Caixa Penedès us ofereix la informació del temps. Francesc Mauri. Catalunya Informació. Tenim tot el temps. Catalunya Informació. A Manlleu 94.5 i 103.8. A Vic 94.5 i a Torelló 103.8. Catalunya Informació. La ràdio de referència. Oficials. Catalunya Informació. A Barcelona, Badalona, l'Hospitalet de Llobregat i Sant Adrià de Besòs 92.0. A Sitges i Vilanova i la Geltrú 94.7.
I a Sant Sadurní d'Anoia i Vilafranca del Penedès, 98.3. Catalunya Informació, la ràdio de referència. Catalunya al dia. Lluís Urpí. 10 minuts i arribarem al punt de la 1 del migdia.